del gros amunt, van pujar 7 xics acompanyats pel senyor rector de la parròquia en busca de solució al poble que havia quedat sense gent. Fa 600 anys que cada 7 anys se fa esta rogativa. És una tradició, per tal, molt antigua. Avui no som sols los vallibonencs fills del poble, sinó també que podríem dir que hi ha molts vallibonencs per un dia. Benvinguts sigueu tots a esta rogativa. I us voldríem fer un prec. Us volíem pregar que ens ajudeu a conservar esta tradició, que ens ajudeu a donar gràcies a la Mare de Déu pel gran favor que li va fer a Vallibona i que ens ajudeu a augmentar la germanor entre els dos pobles, Vallibona i Penarroja de Tastavins. És per això que us demanem que tingueu molt de respecte a esta tradició nostra. És veritat que el caminar cada un podrà anar al seu ritme, però en els moments de l'esmorzar i moments del dinar, i sobretot quan s'arriba a la bassa de Sant Miquel, allí sí, s'hauran de parar tots perquè a Penarroja hem d'entrar tots junts. Sí que és veritat que allí és que, per les raons que siguen, que poden ser moltes i no han de ser de cap manera un despreci, però que per raons que sigui s'hagin de desviar, allí los desviaran per un altre camí perquè no entren entremig de la gent de Penarroja que mos estarà esperant. Per tant, si entre tots augmentem aquesta germanor, aquesta rogativa serà com un exemple del món que viu en convivència, que viu en pau i viu en germanor. Moltes gràcies a tots. I ara ja podeu començar